Yo quiero hacer clase porque si esto es una asignatura, la única que vale de la carrera, y queremos hacerla, estamos en nuestro derecho, no molestamos a nadie. Una vaga és un conflicte, és a dir, no hi ha una posició neutra en una vaga. Hi ha la gent que està a favor de la vaga i la gent que està en contra. I la gent que està en contra és la gent que la boicoteja, la gent que va a fer classes, la gent que fa l'esquirol, etc. Saps el problema? Que no ho feu bé. Perquè no hauríeu d'estar aquí, hauríeu d'estar davant de l'Ajuntament, o sigui, de la plaça de Generalitat de l'Ajuntament allà protestant. El dret individual, suposat dret individual, que és una invenció teòrica, vull dir, no està reconegut enlloc, vull dir, no hi ha cap, així com el dret a vaga sí que està reconegut, inclús per constitucions i per lleis espanyoles, el dret individual a fer classes és una tonteria que s'ha anat retroalimentant entre esquirols. Jo si aniguéssiu a Barcelona allà i la liéssiu allà, jo aniria amb vosaltres, però és que no crec que aquí sigui el lloc correcte on hem de protestar. El moviment estudiantil de l'Autònoma s'organitza a través de les diferents assemblees de facultat que existeixen a les 11 facultats del campus i és a través d'aquest que hem detectat certes problemàtiques locals, com són també la privatització dels busos de la pròpia universitat, la presència de bancs i caixes a entitats financeres i el tancament de diverses copisteries d'arreu del campus. És gràcies a les vagues que hem arribat fins aquí i és gràcies a les vagues que seguirem avançant i està clar que davant l'immobilisme enfront mobilitzacions pacífiques el que toca ara és passar l'ofensiva.